Catalunya és una terra d'oportunitats per a l'emprenedoria, un territori que atreu inversió internacional. A Barcelona, la xarxa de bars i restaurants no únicament genera riquesa i ocupació, també configura el tarannà d'una ciutat oberta i cosmopolita. La relació qualitat-preu fa d'aquest sector un dels nostres principals atractius turístics i ens posiciona amb avantatge davant d'altres competidors. Però realment és així? Catalunya és la comunitat autònoma amb més treballadors en ERTO. Durant els últims 6 mesos, els seus bars i restaurants han estat oberts al públic un total de 1.350 hores, un 60% menys que la restauració de Madrid. Allà han augmentat els treballadors en aquest sector. Aquí s'han destruït 23.000 llocs de feina. Som l'única autonomia on els restaurants dels centres comercials porten 6 mesos tancats. Barcelona continua acumulant negocis dinamitats per les restriccions. Catalunya, principal motor econòmic d'Espanya?